L'alcalde Carles Ruiz i Fredrik Gillström, conseller delegat de l'operadora Adamo Telecom Iberia, han signat aquest matí un conveni per a l'explotació de la xarxa de fibra òptica municipal. Adamo és la segona companyia que aprofita la infraestructura viladecanenca i s'afegeix a la iniciativa Viladecans Ciutat Digital. Carles Ruiz ha destacat que amb aquest acord s'aconsegueix garantir l'accés d'alta capacitat a internet a través d'una oferta molt més àmplia pels ciutadans. Ja no només és l'accés amb fibra a casa, sinó que a més poden optar entre dues opcions diferents. Una, l'opció amb televisió, amb telèfon, amb accés a internet, que seria la d'Orange que vam firmar l'altre dia, i una altra, la d'Adamo d'avui, on es concentra més el servei amb més alta velocitat d'internet, estem parlant de 100 megas de baixada i 20 de pujada, i per tant serien dos serveis diferents, un a través d'Adamo, un altre a través d'Orange, que pràcticament dona un servei a la carta als ciutadans de Viladecans. Els serveis que oferirà Adamo a la nostra ciutat és un servei d'internet a 100 megues per una quota mensual de 29 euros i un servei d'internet més telefonia per 35 euros. Tengo experiencia hace el año 2004 en varias redes en varios países en Europa. En total unos 40 redes más o menos, 40 redes de fibra óptica y siempre con los servicios de muy alta velocidad. En España nuestra primera experiencia es en el año 2007 en Asturias y desde el año 2007 hasta ahora creciendo la red y ahora tengo una cobertura de más o menos 50.000 hogares en España, en Asturias, Barcelona i ara en Viladecans. L'Ajuntament està treballant actualment amb les comunitats de veïns per obtenir els permisos i poder realitzar les connexions fins als habitatges. Per la seva banda, les operadores començaran a comercialitzar els seus serveis que, segons les previsions, podran començar a gaudir-se a principis de l'any que ve.